Assessoria de Serveis Jurídics, Llucia Guiteres, SL, patrocina aquest programa. Què et sembla si fas un parèntesi i t'agafes uns dies de relax? Et proposem l'Avenc, una masia en plena natura al Collsacabra, al terme de Tavertet. T'oferim allotjament rural, suïts amb encant, casetes per descansar amb família o amics. Disposem d'una piscina coberta, cafeteria, jardí interior, sala polivalent, dues aules, una cuina per càterings i tot de sorpreses que t'ofereix el paisatge. Vine a l'Avenc, regala l'Avenc, consulta la nostra web, els ecopaquets que t'oferim. L'Avenc, ideal per carregar-te d'energia. Entra a la nostra web i descobreix més coses sobre nosaltres. Vegetàlia et convida a alimentar-te d'una manera natural i saludable. Perquè som el que mengem, Vegetàlia t'ofereix més de 1.000 productes d'alimentació ecològica. I és que una bona alimentació és la base per viure en plenitud. Ara més que mai, l'equilibri i el benestar són a les teves mans. Temps de sopar! Des de 1986, Vegetàlia és empresa pionera al sector ecològic, elaborant i distribuint els aliments naturals i biològics de la millor qualitat. A la seu de Vegetàlia, al Mas Montserrat de Castellcí, en plena natura, conreem i produïm productes que provenen de la terra perquè arribin a les vostres llars amb totes les garanties. A Vegetàlia no només ens esforcem per oferir-te la millor qualitat, sinó també per ser molt a prop teu. Podeu trobar els nostres productes en una amplíssima xarxa de botigues arreu de Catalunya. Seitan, tofu, tempe i tot el que necessites per una bona alimentació ecològica. Vegetàlia, compromesos amb la natura, la salut i el benestar. Vegetàlia, compromesos amb tu. La febre dels nens és un dels símptomes que més amoïna els pares. Quan el termòmetre comença a pujar, no sabem massa com actuar i sovint acabem anant a urgències. Podem considerar la febre com una malaltia? Com hem d'actuar quan el menut té febre? Quan cal anar a urgències i quan no? Avui de tot això en parlarem amb el doctor Àngel Roig, metge de família especialista en endocrinologia. Va exercir 15 anys com a metge de família i 2 anys com a endocrinòleg a l'Ambulatori de Vic i va ser fundador de l'àrea bàsica de Santa Eugènia de Berga. El doctor Roig ja fa 23 anys que utilitza l'homeopatia amb èxit a les seves consultes i durant 10 anys va ser president de la secció d'homeopatia del Col·legi de Metges de Barcelona. Hola, benvinguts a una nova edició d'Invitació a Viure. Avui el programa porta per títol La febre. I tenim de convidat el doctor Àngel Roig, que l'anterior temporada ja va venir algunes vegades aquí als estudis. Hola, molt benvingut, doctor. Ben trobat. Ben trobats. Tenim moltes preguntes, per tant, li pregaré una mica de brevetat, si és possible. Ser breu. I si no, les podem fer totes, tampoc. Passa res. Doctor, el títol del programa és La febre. Per tant, la primera pregunta obligada és: podem considerar la febre com una malaltia? No, la febre és un símptoma. La febre és un símptoma que es produeix en l'organisme quan hi ha algun estrès d'algun tipus. L'organisme segrega unes substàncies especials que estimulen l'hipotàlam a un centre que es diu termorregulador. És el nostre termostat, i aleshores aquest centre termorregulador provoca en els sistemes de fabricació de calor, tot el que se'n diu el cercle de Krebs, a fabricar molta més calor per poder
tallar per poder resoldre aquell conflicte que s'ha generat. Per tant, la febre seria un avís que hi ha un conflicte emocional? Més que un avís, és la constatació que s'està resolent alguna cosa important. Física o psíquica? Quasi bé sempre física, també pot ser psíquica. Hi ha alguns casos d'estrès en què després d'un estrès molt fort es desenvolupa febre, sobretot en nens. Perquè potser parlarem més de la febre dels nens, perquè els adults ja saben més o menys què fer, no? Però, per exemple, quan algú té un grip, té febre. Sí, sí. I la causa és el grip. Sí, sí. Aviam, la major part de les causes són infeccioses. Vale. Però els nens poden tenir febre, per exemple, per una crisi de creixement. Aleshores, el cos, durant 24 hores, aquelles febres que el nen no saben que tenen, que van al pediatre, diuen, això és un virus, el nen l'endemà ja està bé, i diuen, ostres, ja ha crescut un centímetre, ja li van cosir els pantalons, no? Wow. Perquè està fent una crisi de creixement. Els nens no creixen de forma lineal, sinó de forma més o menys. Doncs posem un cas pràctic. L'infant té una febrada al vespre. Què fem fins que no el puguem dur al metge l'any demà? Aviam, el primer que s'ha de fer davant d'un infant que té febre és observar-lo. Els pares, i sobretot posar-se tranquils. Perquè la febre, en el 99% dels casos, es produeix en situacions lleus que no necessiten una urgència. Per tant, jo des d'aquí demano als pares que facin el favor de fixar-se primer, a no ser que el nen tingui una sèrie de símptomes, que potser en parlarem, que cridin l'atenció o que alarmin i que aleshores doncs, pugui ser que el portin a urgències. Però això podria ser en un 5% dels casos de la febre aguda. La febre es pot produir, com he dit, per una crisi de creixement, per una crisi de dentició, per exemple, hi ha nens que fan febre durant la dentició, o per infeccions, sovint lleus. Llavors, el que ha de fer els pares és observar el nen, veure si fa molt mala cara, si té alguna rigidesa, si respira bé o respira malament. És evident que si hi ha alguna cosa molt diferent del que acostuma a passar, val la pena que llavors consultin a un metge, inclús per telèfon, o vagin a urgències a que els diguin a veure què pot ser aquesta cosa. Però ja dic, quan un nen té febre, està més o menys tranquil. Evidentment, durant la febre, el millor és que el nen dormi, que el nen begui líquids, que descansi, veure que no tingui rigideses, que li puguis moure bé les cames i el cap, que respiri bé, que no faci una gran mala cara, observar. I si la febre puja molt? Bé, si la febre puja molt, volia dir que si la febre puja molt, jo no sóc partidari dels antitèrmics per un fet que ara us explicaré. Bé, com he dit abans, tenim un centre termoregulador. Vol dir que el cos autoregula la seva temperatura. Per això nosaltres tenim sempre una temperatura que està entre 35,5, 36, els hipotèrmics, diríem, o 36,5, 36,8 entre els més hipertèrmics, però que això no és febre. Aleshores, quan el cos fa fabricar aquesta calor excessiva, té un sistema, el mateix sistema termoregulador com un termostat, que quan n'hi ha prou, n'hi ha prou. Si se'n necessita molta, se'n fa molta. Què passa? Què és que un nen tingui molta febre? És que és un nen hiperreactiu, és un nen reactiu. Per tant, és un nen més sa que el nen que no tingués febre tenint una malaltia important. Per això les malalties molt, com el càncer, com la tuberculosi, malalties molt debilitants, fan que la persona tingui molt poca febre. En canvi, té una malaltia molt greu. Per tant, si la febre puja molt, el que es pot fer, si el nen està inquiet, això, és banyar-lo amb una banyereta tèbia, sempre en un ambient tebi, i posar-li o passar-li tovalloles molles, si són nens molt petits, perquè això facilita la pèrdua de la calor. No estem tallant el procés intern, sinó que el que estem és facilitant l'eliminació d'aquesta calor. Quan bufem la sopa, la bufem perquè es refredi, perquè la calor, quan s'allibera, fa unes capes que van de més a menys calor, des de la superfície fins a més amunt. Quan nosaltres passem una tovallola, traiem tota la calor superficial de la pell i aleshores s'allibera més calor i la temperatura pot atemperar-se i baixar una mica. Per tant, digue'm, perdó. No, estic deduint del que m'estàs dient que una temperatura molt alta no ens indica que sigui una malaltia més greu. No. Quan la gent quan els nens tenen febre molt alta, tothom té el fantasma de la meningitis.
Com se sap que el nen no té meningitis? És molt senzill, se li pleguen les cames, sí, se li belluga el cap, i si no plora desesperadament, perquè llavors tindrà un mal de cap horrible, vol dir que no té meningitis, així de senzill. O bé que fes un tipus de vòmit que és un vòmit que el tira lluny, que no fa brrr i li cau el vòmit a sobre, sinó que el llença lluny. Però abans de que llenci el vòmit lluny ja haurà tingut una rigidesa. Per tant, si els pares veuen una febre molt alta, agafin el nen, li pleguin les cames, li belluguin el cap, i si el nen no plora excessivament, vol dir, o no plora, sí, sí, vol dir que a les meninges no hi té res. La rigidesa de les meninges no deixa que les cames s'aixequin i no deixa que el cap... I la rigidesa es produeix per la inflamació de les meninges, en aquest cas, de la meningitis. Hi ha alguns infants que arriben de seguida una febre alta, i altres es troben malament amb unes dècimes de febre. Això quina explicació té? Això té a veure amb el que nosaltres anomenem en medicina el dintell. El dintell de suportar determinats símptomes. Per exemple, hi ha gent que té un dintell del dolor molt alt, que té molt dolor però el suporta, i gent que el més petit dolor ja es desespera. Amb la febre passa igual. Hi ha nens que amb febre relativament... Aviam, amb una febrícula que un nen es trobi molt malament, com he dit abans, s'ha de vigilar, perquè vol dir que és un nen poc reactiu, que deu tenir algun procés molt important i que no és capaç de crear febre per resoldre'l. Això és com, això de la febre jo sempre explico que és com una locomotora d'aquelles d'abans, de carbó, que necessita fer una pujada, té un estrès. I llavors hem d'afegir més carbó i s'escalfa, s'escalfa molt, i inclús algunes es posaven al roig viu, no? Clar, si tu li tires aigua i la refredes, la locomotora perd força, per tant, trigarà més a arribar a dalt. Per tant, el nen que es troba malament i té poca febre, o són nens que normalment són més hipotèrmics, és a dir, que si li mires la temperatura quan està normal està a 35,5. És a dir, hipotèrmia vol dir temperatura més baixa. Temperatura baixa. Sí, temperatura baixa. Com hipertèrmia, hiper vol dir excés. Sí. Vale. Aleshores, normalment els nens, normalment, casos, a part de casos extraordinaris, per la meva experiència tal com a metge de poble, que com a homeòpata, quan tenen molt poca febre, el 99,9% en aquest cas no es troben malament. Es troben viatjafadets, una mica tontos, ploren una mica perquè algú els deu fer mal, però no es troben molt malament. Perquè si un nen a 37,5 de febre es troba molt malament, llavors s'ha de portar urgències. Perquè vol dir que igual està passant alguna cosa molt sèria i resulta que... Ara, hi ha una cosa, per exemple, que passa amb la febre, que jo ho he comprovat des que faig homeopatia, sobretot, que és veure si el nen ha fet caca. Fixa't, una cosa tan tonta. Hi ha nens que tenen febre i els pregunten, no, fa 3 dies que no fa caca, posa un supositori, fa una deposició gran, se'n va la febre. Per lo mateix, perquè aquell tap que té... fa que el budell estigui treballant, i com els nens són molt reactius, pot ser que necessiti febre per empènyer més. Està intentant resoldre un estrès. És que anar de ventre és molt important, també, encara que sembli el més escatològic del món, no? I aleshores fas un supositori i se'n va la febre. Normalment aquestes no són febres de 39,5, són febres de 38, 38,5, que saps què li passa. Llavors el nen es troba més o menys inquiet, perquè esclar, té la panxa plena, i no... perquè sovint es fa un tap. Diem en medicina un fecaloma, un tumor de caca que tapa i llavors no deixa, i el budell va apretant i no hi ha manera. Llavors pot ser que el nen tingui molt mal de ventre, i si això s'allarga pot ser que faci algun pic de febre. I els que creixen, els hi puja molt la febre, si la febre no dura més de 48 hores vol dir que la febre és una reacció, com he explicat abans, i que el nen està resonant alguna cosa, sigui una grip, sigui el que sigui. Quan la febre dura més, s'ha de veure això, si el nen respira bé, si al nen li passa alguna cosa, perquè si el nen té una certa dificultat respiratòria, porteu-lo a urgències, perquè possiblement, si fa més de 48 hores que té febre, i febre molt alta, igual té una pneumonia. I aleshores està bé dur-lo a urgències, que se'l mirin, que l'auscultin, que li facin una radiografia, i sortien de dubtes. La tendència a tenir febrades, sovint o molt fortes, això té alguna cosa de veure amb la genètica, és hereditària... Sí. Mira, ara estem a l'època de la genètica, i la genètica sembla que ara serà la culpable de tot o la causant de tot. Si voleu, un altre dia podem parlar de la genètica, perquè és interessant el tema. Però el codi genètic és un codi, i és un codi que uns utilitzen d'una manera i uns altres d'una altra. Els fills normalment no porten... tenen la mateixa informació
o la, que tenen els pares barrejada, per això fa que els nens sent germans no s'assemblin a vegades, perquè la informació està diferent. I el que sí que pot haver-hi és una predisposició genètica. O sigui, malalties genètiques n'hi ha molt poques. Hi ha malalties genètiques quan hi ha alteracions en els gens directes. La malaltia, el síndrome de Down, el famós conegut síndrome de Down, i n'hi ha una tira, que són tan rars que sovint no, ni es coneixen. No? Però malalties genètiques, en persones que tenen tots els gens, jo diria que no n'hi ha. El que hi ha és una predisposició genètica a malaltir d'una determinada manera. Aleshores sí que és veritat que hi ha nens que tenen, poden tenir més tendència, per exemple, hi ha nens que tenen més tendència a refredar-se, i nosaltres que tenen més tendència a tenir diarrees, i nosaltres que tenen més tendència a tenir eczemes. Però això és una tendència, no vol dir que tots els germans d'una família, si n'hi ha un que té moltes eczemes, ho hagin de tenir tots. Perquè el còdic aquest, cadascú l'interpreta. Això és una història de l'inconscient que haurem de parlar un altre dia de l'origen de les malalties, ja en parlarem. Una pregunta feta des de la ignorància. Jo pensava que els nens heredaven el codi genètic dels avis. No, hereden el dels pares. Els pares hereden part dels avis i ells hereden els dels pares. O sigui, quan es fecunda l'òvul, l'òvul porta la meitat dels gens de la mare i l'espermatozo porta la meitat dels gens del pare. Que en aquest procés l'ordre dels gens a dintre de cada cromosoma s'ha alterat. Hi ha un procés que se'n diu de meiosis, en la qual es fa com una barreja. Una barreja de gens i es col·loquen diferent. I quan s'ajunten, el fill té part de la informació del pare, però col·locada diferent, i part de la informació de la mare. Està bé, això, no? Sí. I aleshores, a partir d'aquest ou, això se'n diu ou, l'òvul fecundat és l'ou, surt un nou individu. Quan aquest ou, en la primera divisió, les dues cèl·lules primeres se separen, és quan generen els bessons univitelins. El que diuen en castellà els gemelos, que són idèntics genèticament. I curiosament, parlant d'això de les malalties genètiques, que ja dic que m'hauria de veure algun dia, hi ha algun cas de gent gran ja que tenen una malaltia suposadament genètica, germans bessons, i un la té i l'altre no. I aleshores sempre la pregunta és per què un la té i l'altre no. Si són genèticament idèntics, aquests sí que són genèticament idèntics, perquè han nascut el mateix ou. L'únic que ha passat és que al separar-se, i si no se separen, i per exemple una de les cèl·lules mor, surt mig individu només. O sigui, cadascú té la informació per fer mig individu, però si se separen, al no tenir contacte, doncs cada una genera un individu. I ara ja ens estem anant del tema, però... Bueno, seguim amb la febre, sí. No, però és curiós. Per què dues persones que genèticament són iguals, una desenvolupa doncs, unes patologies i l'altra no les desenvolupa, perquè deu haver qüestions emocionals aquí. Evidentment. Jo he dit abans que el còdic genètic és un còdic. I aquest còdic cada ser humà l'interpreta a la seva manera. I és igual que jo tingui un còdic igual que un altre, si jo l'interpreto d'una manera i l'altre l'interpreta d'una altra, els resultats seran diferents. Jo que tracto bessons, me n'adono que els bessons sovint són diametralment oposats. És això del signe dels bessons, que tenen dues cares. Doncs els bessons tenen dues cares. Sempre n'hi ha un que és dominant i l'altre que és sumís. I curiosament el sumís sempre és el que s'expressa i el dominant és el que li diu el que ha de dir a l'altre. I sent que són genèticament idèntics, caracterològicament poden ser diametralment oposats. A l'escola no volen que diguis al nen... Que hi duguis, perdó. A l'escola no volen... que hi duguis el nen amb febre. Però si la fem baixar amb algun medicament com el Dalsy o l'aspirina infantil, aquests medicaments són aconsellables? Ja dedueixo que no pot ser, per el que m'ha vingut dient fins ara. Jo el que penso és que quan hi ha un estrès, quan hi ha una situació a resoldre, el que no es pot fer és fer vida normal. La vida normal és la vida quan un està normal. Quan un no està normal, està amb febre o està amb alguna malaltia, ha de mirar d'adaptar la seva feina o la seva activitat al seu estat. Llavors, si un nen té febre, vol dir que té algun problema. Si tu li fas baixar la febre, estàs enganyant el cos.
i portaràs el nen a la guarderia i el nen no es trobarà molt millor. Es trobarà millor, sens dubte, perquè tant el dalsi com l'aspirina, com el paracetamol, com tots aquests que coneixem, et treuen la febre i milloren els símptomes, com quan jo em dono un cop, si em prenc una aspirina em fa menys mal que si... però el copi és igual, no? Aleshores, no s'emmascara. Jo entenc que les guarderies no vulguin tenir aquests nens per dues raons. La una, perquè sovint no tenen la infraestructura per tenir els nens malalts en un racó, cosa que seria desitjable. I d'altra banda, aquesta por que hi ha, que posa la medicina convencional a la gent, a l'ànima, la por al contagi. La febre s'encomana? No. La febre és un símptoma, no és una malaltia. Hi ha malalties infeccioses que s'encomanen, encara que jo sempre dic que les malalties infeccioses no s'encomanen. I et diré per què dic que s'encomana i dic per què no s'encomana. Perquè una malaltia infecciosa s'encomani, hi ha d'haver unes condicions de terreny. El germe, el virus i la bactèria és com una llavor. I depèn d'on posis la llavor, tindràs un resultat o un altre. Aleshores, això explica que quan hi ha una epidèmia de grip, que realment existeixen a l'aire milions de germens de grip, hi ha un 10 o un 15, o depèn de l'any, per cent de la població que agafa la grip i l'altre no. I la pregunta és, bueno, si tots tenim els virus, per què uns agafen els altres, no? I no serà per la vacuna, perquè amb la gent gran, jo fent de metge de poble, el problema d'alguns que no havien tingut mai en sa vida la grip, els hi vaig fer posar la vacuna de la grip perquè tocava, perquè tenien 65 anys, i que allà van agafar la grip. I llavors vaig dir, bueno, mentre jo sigui de metge, ja no us la posaré mai més. Per tant, el problema del contagi és un problema de terreny. A vegades ha passat que en una guarderia ha anat un nen amb hepatitis i jugant amb tots, 4 o 5 nens han agafat hepatitis, però els altres 30 no. I tots han estat en contacte amb el virus igual. Doncs per què? Perquè aquell fetge d'aquell nen estava fràgil, també segons condicions genètiques, hi ha persones que tenen el fetge més fràgil, i fàcilment amb aquestes persones, aquestes caracterologies que jo descobreixo a través de l'homeopatia, amb un tant per cent elevat de gent hi ha hepatitis, perquè el fetge és una zona fràgil. No és que sigui malalta, a vegades es curen bé i no hi ha cap problema, però hi ha aquesta història del terreny. Nosaltres treballem el terreny clar. Tot això que estic parlant de la febre també ho miro des del punt de vista de l'homeopatia, que és el que jo practico, el que ja vam parlar en el seu moment. No? I per tant, aquesta por que es té, inclús por, i a vegades inclús, vaig amb el cas de la varicela i coses d'aquest tipus, prohibició de les autoritats que portis un nen amb varicela perquè ho has encomanat a varicela a tothom, no? Jo tinc un client que de petit sa mare sempre portava els que tenien varicela perquè no la va tenir, la va tenir als 19 o 20 anys, llavors ho va ser fatal, però mai va aconseguir que s'encomanés. O sigui que això és una cosa curiosa, eh? Home, ja que vostè a més de doctor en medicina o de metge... De doctor en medicina, no? Soc llicenciat. Llicenciat en medicina i cirurgia. Em diuen doctor, això sí, eh? Sí. I cirurgia, sí. I cirurgia. Però també és homeòpata. I el primer cop que va venir el doctor Roig aquí justament va ser per parlar d'homeopatia. Per tant, entrem una mica en aquest terreny, no? Què hi pot fer l'homeopatia amb tots aquests processos de la febre? Aviam, en principi, com ja he dit abans, els homeòpates no creiem que sigui convenient suprimir la febre. Per tant, el que fem nosaltres és, si la febre és molt alta, i sobretot si les mares estan molt neguitoses, perquè aquí hi ha un tema que vull dir, i és que quan els nens, com més petits, més depenen de l'estat anímic dels pares. Llavors, si la mare està molt nerviosa, el nen es posa pitjor. Per això ja he dit al principi de tot. Sobretot, relaxeu-vos i observeu. Perquè si observes des de la relaxació no és el mateix que observar des de l'angoixa. Des de l'angoixa, perquè llavors el resultat és absolutament diferent. Per tant, amb homeopatia hi ha algun medicament que hem de veure quines són les característiques de la febre. Hi ha bàsicament dos medicaments, que serien Aconitum i Belladona, segons els tipus de febre, que jo normalment no els dono. I amb homeopatia, els nens que es tracten amb homeopatia, jo els tracto amb el seu medicament constitucional. I normalment això fa que en 24-48 hores desaparegui la febre. O sigui que... I d'altra banda, això, vigilar-lo, tenir el nen en un espai que sigui
que sigui càlid, si el nen vol estar tapat que es tapi, si es vol destapar que es destapi, sempre quan l'ambient sigui agradable, banyar-lo, com he dit, o passar-li, i no faríem gaire cosa més. I en cas d'això, de nens de febre molt alta, se'l pot donar belladona o es pot donar cònitum, però això millor que ho consultin amb el metge. Que... Un dia farem un altre cop, com vam fer la temporada passada, un programa sobre homeopatia. Sí. Però avui parlem de la febre i ara ens queda poc temps i, sí, i tinc moltes preguntes i m'agradaria que me les contestés. Va, les per tant, veiem breument, sí, com hem de prendre la temperatura un menut? Mira, hi ha tres sistemes, dos sistemes, o tres. Un posar-li a la boca, l'altre posar-li a l'aixella i l'altre posar-li al cul, directament. Va, va. Si es mira la boca i l'aixella, a l'aixella dona la temperatura bastants, però quan són nens molt petits millor posar-la al cul, millor que inclús que a la boca perquè poden mossegar el termòmetre. I en l'ano el que s'ha de fer és treure-li mig grau del que marca, perquè a les vísceres estan una mica més calentes que a la superfície. I l'aixella és... I l'aixella és el que dona, és el que dona. Què ha de menjar o beure un infant enfebrat? En principi, nosaltres recomanem que durant la febre el nen mengi només el que tingui gana, i el que s'hauria de fer és una dieta líquida, una dieta a base d'aigua, de brous, de sucs i coses d'aquest tipus, perquè l'important és que begui, no que mengi. Si el nen demana menjar, se li dona un menjar, que sigui un menjar tou, que sigui arròs bullit o patatet aixafada, si és un nen més grandet, o alguna papilla. Però, en principi, durant la febre és millor no menjar, perquè la sang estigui dedicada al sistema sanguini i al sistema linfàtic, dedicats a arreglar aquell problema. Perquè si mengem, llavors part de la sang se n'ha d'anar cap a l'aparell digestiu i aleshores, com que li restem, ara, si el nen té gana, que li donguin coseta suau. Normalment els nens quan tenen febre tenen molt poca gana. L'hem de dur abrigat, l'hem de desabrigar, el podem dur passejar, sí, l'hem d'obligar a estar al llit... Jo sempre penso que el millor és, com sempre, observar el nen i veure... Hi ha nens que amb febre, aquest dia me'n van portar un que estava 38 i estava jugant com si no li passés res. Evidentment, dur-lo a passejar no. Millor és estar a casa, en un ambient càlid, que no sigui massa calent tampoc. Si el nen, al principi, per exemple, de la febre, el nen tindrà fred, llavors se'l tapa, perquè al principi l'escalfor està a dintre i amb aquest principi xinès que on no hi ha la calor i el fred està fora. I aleshores tenim calfreds i tremolem, i quan hi ha pujat la febre, llavors el nen té calor i es destapa, doncs deixa el que es destapi. El que has de mirar és que la temperatura estigui 22, 23 o 24 graus dintre de casa, com a màxim, tampoc massa més, i ja està. Dues preguntes amb una. Quan cal anar al pediatre i quan cal anar a urgències? Aviam, el pediatre cal anar-hi quan el nen ha tingut algun problema a la tarda i l'endemà veus que encara no està prou bé, llavors pots anar al pediatre i dir, ja, mira'm a la vera si té alguna cosa. Els pares també poden mirar. Amb una cullereta poden mirar si el nen té pus al coll, i si té pus al coll no cal que corrin a urgències, però l'endemà el porten al pediatre perquè ja sabem que té angines i que li ha de donar un antibiòtic o el que sigui, no? I si va a l'homeòpata, doncs trucar a l'homeòpata o venir i dir, ei, doncs en lloc d'antibiòtic li donem una altra cosa. I a urgències, ja ho he dit abans, quan el nen respira molt malament, el nen se'l veu encara d'angoixa, el nen té rigideses o té vòmits especials o té una diarrea molt contínua, perquè llavors es pot deshidratar, per exemple, també s'ha de portar a urgències perquè puguin hidratar, perquè a vegades no tindrà prou temps de beure aigua per tota la que perdi per baix. Doncs, doctor Roig, moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació i haver-nos il·lustrat una mica a tots. I a tots vosaltres, dir-vos que moltes gràcies per haver-nos elegit, que la setmana que ve tornem a estar amb vosaltres i que no oblideu que el programa no s'acaba aquí, sinó que encara queden les píndoles de coneixement i la frase del dia. Adéu-siau. La febre és un mecanisme que té l'organisme per poder resoldre un conflicte. Quan un nen té febre, el primer que cal fer és tranquil·litzar-se i observar l'infant. Durant la febre, el nen ha de poder descansar i beure força líquid. Thank you.
En cas que la febre sigui molt alta, es pot fer una banyera tèbia o posar-li tovalloles humides al front. Qui vulgui tenir salut al cos, procuri tenir-la a l'ànima. Quevedo. Vegetàlia et convida a alimentar-te d'una manera natural i saludable. Perquè som el que mengem, Vegetàlia t'ofereix més de 1.000 productes d'alimentació ecològica. I és que una bona alimentació és la base per viure en plenitud. Ara més que mai, l'equilibri i el benestar són a les teves mans. Tens a sopar! Des de 1986, Vegetàlia és empresa pionera al sector ecològic, elaborant i distribuint els aliments naturals i biològics de la millor qualitat. A la seu de Vegetàlia, al Mas Montserrat de Castellcí, en plena natura, conreem i produïm productes que provenen de la terra perquè arribin a les vostres llars amb totes les garanties. A Vegetàlia, no només ens esforcem per oferir-te la millor qualitat, sinó també per ser molt a prop teu. Podeu trobar els nostres productes en una amplíssima xarxa de botigues arreu de Catalunya. Seitan, tofu, tempe i tot el que necessites per una bona alimentació ecològica. Vegetàlia, compromesos amb la natura, la salut i el benestar. Vegetàlia, compromesos amb tu. Què et sembla si fas un parèntesi i t'agafes uns dies de relax? Et proposem l'Avenc, una masia en plena natura al Coll Sa Cabra, al terme de Tavertet. T'oferim allotjament rural, suïts amb encant, casetes per descansar amb família o amics. Disposem d'una piscina coberta, cafeteria, jardí interior, sala polivalent, dues aules, una cuina per càterings i tot de sorpreses que t'ofereix el paisatge. Vine a l'Avenc, regala l'Avenc. Consulta a la nostra web els ecopaquets que t'oferim. L'Avenc, ideal per carregar-te d'energia. Entra a la nostra web i descobreix més coses sobre nosaltres. Assessoria de Serveis Jurídics, Llucià Guiteres, SL, ha patrocinat aquest programa.